Uh, -huh. uh, creus que ha sigut positiu, per exemple, això de fer un referèndum o, o posar a càrrec a una altra persona? Um, uh, vull referir si és positiu el que ha fet el Zapatero ara d'adelantar les eleccions cap a novembre d'aquest mateix any. Ni positiu ni no positiu, perquè ells fan el que volen. Vull dir, no, no crec que... Si l'han adelantat, i no per per crear les eleccions, però no crec que sigui ni positiu ni negatiu. Bueno, eh, faran el paripé, hauria de sortir una altra opció, esperem que si us surti altra opció del bipartidisme que hi, ha, que hi ha en aquest país, però amb el sistema electoral que ja és complicat i amb la, i amb la reforma que vam fer últimament, de que només els partits polítics que, que han tingut representació anteriorment ja es, present, es, es poden presentar directament i els que no han tingut representació han de recollir signatures per poder presentar-se amb un temps determinat que és molt curtet i que a sort em sembla que l'última vegada que vaig sentir alguna cosa vaig, vaig llegir per al diari eh, van fer la convocatòria d'eleccions per decret amb la qual han deixat gairebé sense temps per recollir signatures als partits eh, que no han tingut representació eh, anteriorment doncs pues clar, tenim una democràcia també retallada, mm -hmm. retallada o inexistent directament. I ja, gairebé per, per acabar, eh, com veieu els indignats a Caradeu uh, eh, aquest futur? Positiu, negatiu, pessimista? Eh, home, no pinta bé. El futur no pinta bé. Però el que també us tenim clar és que si volem que aquest futur pinti millor eh, hem de lluitar tots plegats. hem de ser més persones i hem de ser més indignats, per dir alguna cosa. No? i, les coses han de canviar de base. O si sigui, segurament votant no arreglarem res, perquè ningú des que en allà dalt eh, farà res per canviar les coses. Eh, llavors, inclús blinden el sistema electoral, es blinden els mateixos allà dalt, i és complicat participar en aquest joc, encara que s'ha de participar, òbviament, perquè és l'única manera que tenim de dir alguna cosa, però és complicat de canviar les coses. Llavors, el que hem de fer és canviar les coses des de baix. Canviar les coses des de baix implica conscienciar molta gent. Si aconseguim això i continuem lluitant, i som moltes persones, i jo crec que serem moltes persones, i la propera manifestació del fins d'octubre que es fa a nivell global de tot el món, jo crec que serem moltes més persones que, la, que les últimes manifestacions grosses que s'han fet de, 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 de en 15M, pues, jo crec que, que aconseguirem coses, crec. Mm -hmm. Però el que és segur és que si ens quedem a casa mirant el Sálvame o el futbol, tan tranquils al sofà, pues, no farem res, segur, això segur. Mm -hmm. I la situació de Cardedeu? La situació de Cardedeu en general o de sí, bueno, Sant com a poble? En general del poble, de sanitat, eh, les retalles que, que hi haurà? Mm, Bé, bueno, les que han hagut, que hi haurà, no sé si hi haurà més retallades, esperem que no, però les que han hagut fins ara, que ha sigut el tema de... Bé, bueno, de fet, ens afecta perquè han retallat més als, als voltants que no aquí. El fet de tancar les urgències nocturnes de Llinars, no em sembla, i de, i de, em sembla de Canuves, no recordo mm. exactament, però bueno, d'alguns pobles d'aquí dels, cost, dels, voltants, fan que aquesta gent vingui a Caradeu. A Caradeu em sembla que n'hi havia dos equips d'urgències nocturnes, ara només n'hi ha un, que no s'ha de desplaçar. Por ahí. O sigui, potser està perdut en una, en una urbanització por ahí, del Montseny, tu tens eh, una urgència a, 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 a casa teva, hem de venir, i potser triguem una, una hora a arribar. Què fas? A aquesta hora. Doncs potser, la, potser no, perquè òbviament no, no sempre estem al bord de, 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 la mort, no? però podria ser que en aquell cas estiguessis a, a punt de... No sé, de, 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 agafar, de, de que, que t'agafes alguna uh -huh. I que, què fas? Vas amb el teu cotxe a l'hospital eh, o truques l'ambulància, perquè si truques l'ambulància també ens ha tallat l'ambulància. Sembla que hi ha 40 hores menys d'ambulàncies. Eh, crec que era el dia, però bueno, han retallat bastant, no sé si era un 10-20% em que era el Però bueno, això està per si voleu es pot buscar la informació. Però vaja, han retallat bastant, llavors, si no tens potser possibilitat d'agafar ambulància, tampoc tens el teu eh, servei sanitari a prop, mm -hmm. clar, pots doncs tenir un problema. Mm -hmm. I pels indignats de Cardedeu, eh, quines serien les mesures per canviar les coses? Què faríeu per canviar les coses i la situació que hi ha actualment. Bueno, D'entrada el que hem parlat, sobretot a, a nivell de comissió i, de, i quan fem les assemblees una mica així, és, és de, que no pot ser que, que nosaltres, que a més a més la gent normal, els que treballem i els que no treballen perquè no poden, o, o bueno, la gent del carrer, per dir alguna cosa, siguem els únics que mantenen l'estat de benestar. O sigui, aquí hi ha gent que té grans fortunes, que té molts diners, que no sabem per què tenen certs diners, però bueno, allà és que, que facin el que vulguin amb els seus diners, però han de contribuir a la cosa aquesta comunitat. Perquè en una comunitat de veïns, per exemple, un bloc de pisos, quan tenen que fer alguna reforma, pues, es fa el que es diu una derrama, no? Posen més diners i fan aquella reforma. Pues, en aquest cas, no entenc per què no es volen fer reformes o no es volen millorar els serveis o no es volen mantenir, perquè a més es podien mantenir i si hi ha aquesta mancança de diners, es pot fer una derrama a nivell general i es posen els cales que, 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 falten, perquè cales n'hi ha. Hi ha un frau fiscal, que és el que deia l'altre dia, el que a la televisió, que és on de, el 20% del PIB, em sembla, o 20 i pico, o sigui, sea, que mos, són molts diners, hi ha molt, molt, moltes, molts, molts, diners que es van a països fiscals, hi ha moltes empreses que no paguen el que han de pagar, amb el seva enginyeria financera, i aquí els únics que paguen som nosaltres i a sobre, eh, sobre de pagar, rebrem, rebem menys servei. Amb la qual això no és just. I jo crec que aquí, si som tots, tots hem de col·laborar en la benestar de tots. Uh -huh. I què recomanaries uh, que fes la gent per començar? Ja? És a dir, si no han anat mai a una assemblea d'indignats uh -huh. i estan una mica cansats amb la situació que, que hi ha actualment, què els diries perquè fessin, només per començar ja? per començar, eh, informar-se molt bé, sobretot si han d'anar a votar, informar-se molt bé de què són els problemes electorals i, i no quedar-se amb, el, amb, el, amb les grans frases. Millorem X, farem millors, no sé què, perquè això al final no vol dir res. Però no hi ha cap partit que expliqui pas per pas què faran, què no faran a partir d'un pressupost. Llavors és complicat. El que sí que es pot fer, també, és anar a les assemblees i sobretot, perquè clar, és complicat anar a les assemblees cada dia o cada, o cada X, sobretot eh, fer molta força en les, en les manifestacions que es puguin fer. O sigui, per exemple, la propera 15 d'octubre, jo crec que és una bona oportunitat perquè molta gent que potser no ha sortit al carrer i està indignada, surti al carrer i omplim els carrers de Barcelona, si cal, en aquest cas. Encara que fem molt de soroll i llavors els mitjans diuen que un 4, 5 o 6, no? eh, <laughs> realment són molts i, la, la informació no es pot, no es escatimar. Però jo el que diria a la gent és això, que, que ens hem de moure, que ens hem d'informar tot informar i que deixem de mirar les televisions i comprar els diaris de sempre i que intentem contrastar la informació que ara amb internet i que no tingui accés a internet eh, que ho faci a casa del seu fill o com sigui, però que, que contrastin informació, o sí, sigui, ja no han de ser els periodistes el que contrasten, perquè de fet no ho fan, no contrasten la informació, sinó que ho comiten directament eh, notícies d'agències o allò que diu el seu jefe, sinó que nosaltres mateixos ens hem d'informar i hem de ser responsables d'aquella informació que rebem, de contrastar-la i veure què és veritat i què no és veritat. I a partir d'aquí, un cop estiguem conscienciats, canviarem les coses segur. Mm -hmm. I ara sí, ja per acabar l'entrevista, Quin és el paper de l'Assemblea d'Indignats de Cardedeu amb la plataforma afectats per la hipoteca? Sí, això va ser una, una idea que va sorgir, de, perquè és un tema que, que estem, estem molt, molt conscienciats, i vam dir que, bueno, que no costava res muntar una, una, un punt d'informació, adherir-nos al manifest de la plataforma de per la hipoteca, i muntar un punt d'informació, un lloc on qualsevol que tingués problemes, i aquí no sé si hi ha molta gent a Cardedeu que, que està en aquesta situació, esperem que no, però si alguna persona que estigués en aquesta situació es podia posar en contacte amb nosaltres, o amb la, en aquest cas, en aquest punt d'informació, de la plataforma de fetes per hipoteca de Cardedeu, i a partir d'aquí m'obrien els fils per posar-los en contacte amb la, amb la plataforma real, perquè no som un punt d'informació, i a partir d'aquí doncs, hi hauria assessorament, i si s'ha de fer alguna acció per impedir el desnonament, pues es faria a nivell de Cardedeu, a nivell comarcal, i faríem difusió de tota aquesta problemàtica. Uh -huh. doncs moltes gràcies, Fernando. Fins aquí arriba l'entrevista. A vosaltres. I els deixem ja aquí, acabem ja l'entrevista amb el Fernando, representant que ha vingut aquí al plató de Televisió Cardedeu, dels indignats de Cardedeu. Doncs això és tot i molt bona nit.